sortirà. Caga-tió, avellanes i torró, no caguis arengades que són massa salades. Caga torrons que són més bons. Caga-tió, avellanes i torró, si no vols cagar donaré un cop de bastó. Si no vols cagar donaré un cop de bastó. Ells ja el tenen. I tu? Aconsegueix el calendari de Guixanet a les llibreries de Tàrrega i col·labora en el finançament dels nous gegants manotes.